Diputació de València ha presentat avui el Pla Reacciona 2022, més de 22 milions d'euros que lluitaran contra el canvi climàtic en les poblacions de València. Estem amb Maria Josep Amigó, vicepresidenta de Diputació de València i responsable de Medi Ambient. Maria Josep, bon dia. Hola, molt bon dia. 22 milions d'euros en este 2022 per a lluitar contra el canvi climàtic. Efectivament, hem incrementat moltíssim el pressupost des de l'àrea de Medi Ambient per tal de lluitar contra el canvi climàtic, per ajudar als nostres municipis a adaptar-se al mateix i a mitigar el canvi climàtic, i sempre ens sembla poc. Vull dir que és un increment important, és un pressupost important, però tots els esforços que fem per tal d'ajudar als nostres municipis a la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic serà poc. Maria Josep, estos 22 milions d'euros estaran destinats en vessants diferents. Sí, efectivament. Una de les més importants és la gestió forestal, que entenem que és importantíssim lluitar contra la prevenció d'incendis. Ahí destinem 8 milions d'euros. També el cicle integral de l'aigua, que entenem que és importantíssim que les canonades que han estat abandonades durant molt de temps, perquè evidentment són inversions que van soterrades per baix terra i governs anteriors no han tingut la iniciativa i la voluntat d'invertir diners en aquelles coses que no es veien, hem descobert ara que es perd moltíssima quantitat d'aigua, i aleshores els municipis ara sí que tenen moltíssima voluntat d'invertir, i per exemple són moltíssims municipis, de 266 que són els municipis de la província de València, més de 206 sol·licituds hem tingut per tal d'invertir en aquesta subvenció del cicle integral de l'aigua, la gestió de residus, també tenim per tal de l'estalvi energètic, i la veritat és que una que me fa moltíssima il·lusió i que m'agrada sempre anomenar és el programa 50-50, que és per a l'educació ambiental en les nostres escoles, als xiquets i les xiquetes, que són esponges, que ho aprenen tot, que quan van a casa ensenyen també als seus pares, a les seues mares, als iaios, a les iaies, com estalviar en el consum energètic i el consum de l'aigua, i ells fiquen ahí el seu granet de sorra per tal de lluitar contra el canvi climàtic. Gràcies, Maria Josep. T'acompanya Dolors Jimeno, també des de l'àrea de Medi Ambient, Sostenibilitat. Dolors, imprescindible, no?, este pla. Imprescindible, el Pla Reacciona, és la tercera convocatòria i estem molt satisfetes perquè són molts els municipis que des de la primera convocatòria s'han adherit al pla, pràcticament a la majoria de línies. Hi ha municipis que se presenten pràcticament a totes les línies perquè és un pla que fa falta, que estem en un context de canvi climàtic que cal abordar des dels municipis i les mancomunitats. Quina és la previsió en temps? Ja estan obertes les convocatòries? Sí, la primera fase està ja oberta i consta de 6 línies, i després la segona fase esperem que isca publicada en un parell de mesos, 3, per a que les 4 línies que falten es pugui acollir els ajuntaments a aquests plans. Avui hem fet aquesta presentació també per a que puguen organitzar-se, perquè tenim línies noves, altres que altres anys portàvem a terme i que hem descartat, perquè és la Generalitat, per exemple, la que se'n fa càrrec, i dins d'aquesta coordinació institucional hem decidit fer-ho en 2 fases. Una de les teues competències dins de Diputació és la de mobilitat, i s'ha parlat molt de les escoles, no?, dels centres educatius. Sí, tenim una línia nova, una línia que eixirà en la segona fase de Reacciona, i la veritat és que em fa especial il·lusió perquè hem intentat apostar sempre per els escolars, i serà la d'entorns escolars segurs. Necessitem treure els cotxes, treure el vehicle motoritzat de la porta de l'escola. Els xiquets i les xiquetes han de poder anar a l'escola caminant, en bici, en patinet, fins a la porta de la seva escola, com fèiem quan nosaltres érem menudes. Anàvem caminant a l'escola, i això no sols és necessari, sinó que és saludable, és invertir en la nostra salut. Traguem aquesta línia en 400.000 euros per a adequar aquests entorns, per a poder adequar simplement una vorera per a que pugui entrar una bicicleta, o per a posar també mobiliari urbà que facilite la interacció entre els xiquets i les xiquetes. Moltíssimes gràcies, Dolors. A vosaltres. És l'hora, és el moment del canvi climàtic, hem de reaccionar.